De l'1 al 12 de juliol, el campus de futbol sala organitzat pel Club de Futsal Reus ofereix als nens diverses activitats formatives en les que poden aprendre i iniciar-se en el món d'aquest esport. De les 9 a la 1 i mitja del matí, els nens es divideixen per edats i es diverteixen realitzant exercicis bàsics, gimcames, jocs varis i partits de futbol. Cada dia una cosa nova, regats, paral·leles, un contra un, dos contra un. L'última horeta és els nens juguen a futbol, a uns partidets, i els nens petits es posen aquí fora a jugar amb jocs d'aigua. Des de l'organització del campus s'intenta apropar aquest esport als més petits i fomentar així l'aprenentatge de les bases, tant els aspectes tècnics com els tàctics. També es preocupen per atansar altres esports als alumnes, mitjançant jocs i activitats aquàtiques. El poliesportiu Lleuger Ciutat de Reus és l'encarregat d'acollir la vintena d'alumnes que participen en el campus, encara que no és l'únic lloc per on es mouen els nens. Cada divendres visiten les piscines municipals de 11 a 1 i mitja del migdia. El que més m'agrada és quan juguem a futsal i els partits que fem i les gincames que a vegades també fem i els jocs d'aigua. I els divendres també anem a la piscina. Normalment els dimecres fem un joc que tenim que buscar com papers que estan amagats per tot el recinte i llavors d'aquests papers hi ha una pregunta. I llavors si responem aquella pregunta bé, en tenim un punt. I són de cultura general, de futbol sala i així. L'any passat m'ho vaig passar bé i aquest any també m'he volgut apuntar. Ja fa 3 anys consecutius que es realitza aquest campus d'estiu i són molts els nens que repeteixen l'experiència.